Un dia, un aviador va tenir un accident i el seu avió es va estavellar al desert del Sàhara. Mentre intentava reparar-lo, va aparèixer un nen petit amb una veu dolça que li va dir: «Si us plau, dibuixa'm un xai». Sorprès, l'aviador va començar a parlar amb aquell nen estrany, que es feia dir el petit príncep. Li va explicar que venia d'un petit planeta, l'asteroide B612, on vivia sol amb una rosa molt bonica però orgullosa. Tot i que estimava molt la seva rosa, havia decidit viatjar per l'univers per conèixer altres llocs i aprendre més coses. Durant el seu viatge, el petit príncep va visitar altres planetes on vivien personatges curiosos, un rei que volia manar sobre tot, un home vanitós que només volia ser admirat, un home de negocis obsessionat amb comptar estrelles i altres figures que li van ensenyar lliçons sobre la vida. Però cap d'ells no va omplir el seu cor. Finalment, va arribar a la Terra, on va conèixer una guineu. La guineu li va demanar que la domesticés i li va ensenyar un secret molt important. Només s'hi veu bé amb el cor. L'essencial és invisible als ulls. El petit príncep va entendre que estimava profundament la seva rosa perquè l'havia cuidada i era única per a ell. Amb aquest aprenentatge, va decidir tornar al seu planeta per cuidar-la. Abans de marxar, va acomiadar-se de l'aviador i li va dir: «Quan miris al cel, pensa que hi ha una estrella des d'on ric. Així sempre em recordaràs». L'aviador mai va oblidar aquell nen especial i la lliçó que li va deixar: el més important és invisible i només es pot sentir amb el cor.